Açò que veuràs és el show de l'astral. D'estrellats, d'esficacis, barrafustaes i sussoïts. Anem-on-hi! Bon dia. Bon dia. Bon dia i puta Espanya. Bé, a mi m'ha agradat més dir puta Castella. Ah, Sí, puta Castella és molt més bonico, és molt més de veres, perquè Espanya no existeix. te vols casar amb mi? Senyors i senyores del jurat, este senyor que tenim ací està acusat d'un crim molt greu. Ser valencià i existir. Ser valencià, existir i no demanar perdó per existir. Això és de veres o no? Proteste, senyoria. Existir no és cap delicte. Denegada. És de veres o no que vostè existeix? Doncs sí, jo soc valencià i existisc. Quin poca vergonya. Ai, mare. Telepandorga, telepandorga, telepandorgos. Vostè, senyor Barcala, és el millor alcalde que mai ha tingut Alacant. Vostè ha fet una cosa que no ha fet mai Sònia Castedo, que no va fer l'Alperi ni la Saleta. Vostè ha posat una estanquera en el castell de Santa Bàrbara Anyars, la bandera d'Espanya, com si fora el 1 d'abril de 1939, en l'entrada de Franco. Què sent? I després d'això, després d'una cosa com això, tan difícil de fer-hi, un projecte de tan alta volada, què se planteja? Què se planteja fer vostè després d'això? Pues veges, després d'haver posat una estanquera en el castell de Santa Bàrbara, ja poca cosa me queda que fer. Hasta el meu és que quan la zona del castell posar els bolets en el carrer, i el carrer dels bolets, això que pareix que era que s'ha pres un tripi en uns gnomos i tot això. Doncs bé, jo ara ja he fet el meu gran acte en la política, que era projectar una estanquera en el castell de Santa Bàrbara, però et confessaré un secret. Vull posar una estanquera en el castell de Sant Ferran. Així ja veuran. Així serà com si sempre siguera 1 d'abril de 1939. Mercatxona, mercatxona. Bueno, a veure, jo de veres que ja no sé com dir-vos-ho. És que jo ja no sé com dir-vos-ho hasta que furteu tot el que vulgueu en Mercadona, que vingueu a furtar al Mercadona, que furta al Mercadona, això no és pecat. Furtar en Mercadona no és pecat. Furtar en Mercadona gairebé és un dret humà. Furteu en Mercadona, fills meus. Per favor, és que jo no sé de veres. Jo no sé com dir-vos-ho. Que furteu coses en Mercadona, che, que furteu tot el que pugueu. Bueno, es que los valencianos son mazo de ingenuos, ¿sabes? Mazo de ingenuos. Por eso hace falta un madrileño de diputado por Alicante, ¿sabes? Pues me llaman el tío Cudol, creo. El tío Cudol. És el tio Cudol, es diu Cudol. Alça la cama i estira un carquinyol. Señoras y señores, ciudadanos de Alicante, Valencia y Castellón. Yo ya es que ni Comunidad Valenciana digo, Alicante, Valencia y Castellón. Bueno, vamos a ver, yo estoy muy confundido porque yo de joven, pues oye, le chupaba la polla a Zaplana y ya está. Pero ahora resulta que el presidente de la Generalitat soy yo, entonces me he intentado esta mañana chupar a mí mismo mi propia polla.
Y, joder, es dificilísimo. La xicalla d'avui dia sempre digueu això de Sí, puta Espanya. Puta Espanya, sí, veritat? és de veres. Pues no, pues Espanya no existeix. Digueu puta Castella Mira, i puta Madrid. Espanya no existeix. puta Castella, Claro. puta Madrid.